Un altre dels mites que tractarem de desmentir des de Capgirem l'ESO en relació als àmbits i als projectes és que el treball en equip basat en l'aprenentatge cooperatiu al cap i a la fi resulta ser el treball d'uns pocs membres de cada grup. No necessàriament ha de ser així, sempre i quan tant l'equip com les activitats al voltant d'un tema o projecte estiguen ben dissenyats. Cal tenir en compte que el treball cooperatiu respon a una concepció de l'educació oberta, flexible i participativa, que en definitiva és la base de les societats modernes i actuals democràtiques. L'aprenentatge cooperatiu proposa un enfocament de les situacions d'ensenyament-aprenentatge basades en les interaccions socials i pretén que els alumnes es vinculen estretament entre ells, de manera que cadascun sap que el seu esforç personal ajuda els companys a adquirir l'èxit, tant a nivell grupal com individual. La base del treball cooperatiu és que pren com a objectiu que el grup aconseguisca assolir una meta comuna i per a obtenir-la cal treballar conjuntament amb la resta de companys d'equip. Per tant, es busca que cada estudiant rendisca aportant el millor d'ell mateix per assolir els millors resultats grupals. En aquest sentit, tots els membres de l'equip comparteixen el lideratge, perquè tots comparteixen la responsabilitat en les seues accions i en l'evolució dels aprenentatges del grup. D'aquesta forma, s'estimula la reflexió, s'estimula l'esperit crític i també la capacitat de resoldre situacions entre iguals. Ara bé, la cooperació s'adquireix entrenant l'alumnat a aprendre a treballar de forma col·laborativa, ja que aquesta és la clau per tal de garantir un aprenentatge ple. Per tant, per aconseguir una cooperació real, cal posar atenció als següents aspectes. En primer lloc, els grups han de ser necessàriament heterogenis, ja que la diversitat contribuirà a enriquir el treball i l'assoliment de l'aprenentatge. Per això, és important que el grup estigui constituït per un alumne capaç de donar ajuda, un més necessitat i dos que tinguen unes capacitats mitjanes. A més, també cal tenir en compte altres criteris, com la barreja de sexes o el nivell d'integració o la motivació de l'alumnat respecte al tema objecte d'estudi. D'altra banda, és important el nombre dels membres del grup, que ha d'estar format entre 3 i 5, assenyalant que el grup de 4 seria el més equilibrat, i també la durada d'un grup de treball, que ha d'estar compresa entre un mes i mig o un trimestre com a màxim, de manera que els alumnes puguen rodar i puguen treballar amb el màxim nombre possible d'alumnes diferents de la classe. A més, la gestió de l'activitat o projecte per part del professorat és fonamental perquè el treball del grup siga realment cooperatiu. Per això, és important que a l'hora de dissenyar les tasques d'un projecte, el professorat tinga present sempre l'enfocament comunicatiu. Bàsicament, el treball del professorat ha de basar-se en 2 punts. Un, relatiu a la gestió del projecte, que inclourà la presentació del tema i els objectius que es volen assolir, la composició dels grups de treball, la presentació de les fases de treball, de manera que l'alumnat en tot moment tinga present en quina fase del treball es troba i quina és la meta, la col·laboració en la distribució de les tasques de cada grup, així com els procediments per a realitzar les tasques o la supervisió de la planificació dels treballs dels grups i el paper de cada membre, procurant sempre garantir l'èxit dels més dèbils. A més, ha de promocionar instruments per avaluar l'activitat o projecte. I un altre punt ha de ser que el professorat ha de procurar que es produïsca el desenvolupament de les actituds adients perquè el treball siga realment cooperatiu. En aquest sentit, el professorat ha de dissenyar les tasques fomentant la potenciació de l'autoestima, les capacitats de cada alumne i la seva acceptació en el grup, i també possibilitar que els membres del grup desenvolupen la capacitat d'entendre a la resta de companys i creure que és enriquidor tenir punts de vista diferents i, per tant, acceptar les idees dels altres. En definitiva, el professorat ha de vetllar per afavorir la col·laboració i la cohesió del grup. Si seguim aquestes pautes, el treball en equip serà realment cooperatiu i l'alumnat no solament aconseguirà assolir el coneixement de manera individual, sinó que, a més, haurà estat partícip d'un projecte grupal, on la interacció i la personalització de l'aprenentatge serà significativa i tots els membres de l'equip hauran treballat i après des de les seues possibilitats de manera cooperativa. I, per tant, el procés de treball i l'aprenentatge no recaurà solament en uns pocs, sinó en la totalitat de l'equip.